Pere, estem ja a finals de novembre, tornem a veure't aquí a Sant Boi. És que jo necessito el teu consell. Sense tu no puc anar al mercat. Digue'm els 3 productes que ara mateix puc trobar. Els de temporada. Ara n'hi ha diversos, però 3 dels productes que ara fan més goig seria la fava, que comencem a collir-la, la carxofa, que fa uns dies que també comencem a collir, i l'àpid, que són 3 dels reis de l'hivern, no? M'agraden les 3. Comencem per les faves? Vinga, anem a veure les faves. Aquí tenim les faves. Ui, quina flor. Més maca. Cada flor d'aquestes és una fava. I aquí ja, per tant, els hi ha caigut la flor. Exacte, aquí ha quallat i ja tenim el fruit. I la fava ara és temporada? Just comença, ara comença la fava. I de fet, si ens fa una miqueta més de fred, ens ajudarà que encara sigui més. Home, ara que comença aquesta setmana amb aquestes fredorades que ens venen, per tant... Però no masses, Que l'any passat encara ens en recordem, que ens vam passar de frenada. És veritat, em deies que les pobretes van patir bastant. Sí, l'any passat, precisament, tant les faves com la carxofa va ser dels productes que més van patir les gelades, i aquest any espero que puguin ser les estrelles d'aquest hivern. Aquesta la veig estupenda. Anem a per la carxofa? Anem a veure la carxofa, vinga. Molt bé, doncs mira, veus, aquí tenim la carxofera, per exemple, que comentàvem abans. Veus, doncs, per exemple, tu aquesta la colliries? Home, està preciosa, sí. Doncs veus, no seria convenient. Ah, perquè sempre has de tenir en compte que el que nosaltres diem als fills de la carxofa li arribin a la seva alçada. Perquè si la talles, li costaria molt de tirar la carxofa, tot i que n'hi hagin 2 de petites aquí. Hauries de deixar que fossin una miqueta més grosses perquè tingués més força la carxofera. En canvi, aquesta d'aquí, veiem que la carxofa al costat que té ja està més a la seva alçada. O sigui, amb això, perquè m'has posat una trampa, si et tallés aquesta, tallo la producció de carxofes de la planta. Gairebé. Malament. I com l'haig de collir, aviam? Això no té cap secret. Un tall net. Sempre agafem un tros de tija, perquè conservarà molt més la carxofa, a part de que ara aquest temps que és tan tendre, això es pot aprofitar per menjar. Igual que fas la carxofa, no cal treure-li, la pots obrir per la meitat i aprofitar un tros de tija perquè és igual de tendre que la carxofa. És boníssima. És més, molta gent la prepara amb una mica de farina, uns trossets de pernil salat. Això és de la Navarra, això és carxofa de Navarra. Home, són els grans reis, a part de les teves carxofes. Després de nosaltres són els millors. Exacte. Pere, m'encanten les carxofes i un dubte, perquè mai sé exactament l'època, la millor època de les carxofes. A veure, la carxofa comença al novembre, la primera carxofa, la primerenca, i a partir del febrer ve amb grans quantitats. Però ja des d'ara, al novembre, podem disfrutar d'una carxofa de molta qualitat d'aquí al Baix Llobregat. O sigui, podem parlar gairebé de 4 mesos de carxofa, perquè ara estan precioses. I si no fa molta calor cap al final, podem estirar fins al maig ben bé. Sí? Sí. Oh, caram, doncs, goita, tenim molt període per disfrutar de les carxofes. Presento els àpids. Aquí els tens. Home, i amb l'olor, Pere. Sí, és molt aromàtic l'àpid. Llàstima que a través de la càmera no ho poden olorar, però ens deuen fer una idea. És espectacular. I escolta'm, com és que... Perquè això també és un àpid, això és un àpid, i aquest també. Això també. I com és que està embolicat? Bé, quan amanim l'àpid volem la part central, que és més blanca, que és més tendra. Sí, és veritat, que la posem de vegades a l'amanida talladeta. Exacte, doncs per exemple aquests àpids que estan així tal qual són més gustosos, poder tenen estar més vitamines perquè poden fer aquí tenen més clorofila, però perquè sigui blanc el que fem és tapar-lo, veus? Això és molt més tendre, de fet, veus? Això pots menjar tranquil·lament. Nosaltres normalment a casa l'aprofitem més així, jo també, jo li poso... més verd perquè li dona més sabor. O sigui, per la gent, ara quan vagin al mercat, sobretot de cara a festes, i l'hagin d'escollir, tindrà més sabor al verd. Com més verd és, més sabor té. I a mi m'agrada molt l'amanit, és tallat, amanit, amb un bon oli, sal... Això és bàsic, l'oli? Sí, i tant. Amb un bon oli, de fet, arreglem molts plats, aquest país. És veritat. I a part dels brous i això que està molt bé, ara comencen també begudes, diguem-ho així, una mica alcohòliques, a posar-hi l'àpid també. Home, és un gran acompanyament pel vodka, diguem. Però mai m'ho han explicat, només.
potser haurem d'anar a provar. Haurem d'anar a provar-ho, perquè sí, senyora. tanta amanideta potser... Clar, a mi m'ho diu molta gent, però jo no conec aquest tema. Doncs goita, de cara a festes ja sabem el que ens toca. Ho provarem aquest Nadal. Doncs escolta, ara que s'acosten les festes, què, d'aquí un mes torno? Perquè he vist també que tenim coliflor... Què et sembla? Coliflor, bròquil morat, que és un bròquil que s'ha recuperat aquí al Baix Llobregat, que és un bròquil que no es pot comparar als altres, és una cosa diferent, és una cosa que se't desfà la boca. I si quan vulgueu, d'aquí un mes ja podeu venir, que ja estarem collint-lo perfectament, cap problema. Va, doncs perfecte, doncs ens veiem d'aquí un mes, D'aquí un Pere. mes ens veiem. Som-hi, doncs. Vinga.